Benvinguts a tots i totes a les grans Olimpiades Llorencines, on competiran dos grans grups, les foravileres i les de poble. En aquestes Olimpiades se faran 4 esports diferents: natació, tenis, gimnàsia i atletisme. I aquests dos equips competiran per veure qui serà el guanyador de les Olimpiades Llorencines. El primer esport que es farà serà la natació, a la gran piscina de Sant Llorenç, on participaran na Marta, na Marina, na Maria i Nèlia. En aquesta carrera acaba quedant de guanyadores na Marta i na Marina. Bon dia, llorencins i llorencines! Avui toca gimnàsia de les Olimpiades Llorencines. Les concursants seran na Xustina Àngela de Pobla i na Marta Galmés i Nina Escanot de Fora Vila. Començarem amb les proves de suelo, que concursaran n'Àngela Massanet i na Xus Carriero. I en total han tingut 15 punts! I per fi, la segona actuació de suelo concursaran na Marta Galmés i Nina Escanet. I en total han tret 18 punts! A continuació tenim la prova d'atletisme, on participaran... En l'equip de Fora Vila tenim na Marina Roig, na Sebastiana Bossà i na Francina Jaume. I en l'equip de poble tenim na Marta Sánchez i na Llucia Morales. Preparats! Llestos, va! Finalment tenim tenis, on jugaran na Marina i na Lídia, representant Poble, i na Pau i na Catalina de Fora Vila. Per desgràcia, na Marina s'ha lesionat i s'ha canviat per na Lídia Brunet. I el Poble guanya aquest gran partit. En aquestes Olimpiades hi ha hagut diferents categories que han estat... Natació, gimnàsia, tenis i atletisme. La categoria de natació ha guanyat na Marta Alonso de Fora Vila. De la categoria de gimnàsia, amb 18 punts, de Fora Vila han guanyat Nines i na Marta. Enhorabona. La categoria d'atletisme ha guanyat na Llucia Moragas, que representen el poble. De la categoria de tenis han guanyat na Lídia Brunet i na Lídia Muñoz, que pertanyen a la categoria de poble. Però per mala sort, na Lídia Brunet no ha pogut assistir. Enhorabona. Per fi ha arribat el moment més esperat de tots, l'entrega de premis. Hi ha dos grups, Poble i Fora Vila. Per mala sort hi ha hagut un empat entre els dos grups, però han trobat la solució i han fet un recompte de punts. I ha guanyat... Fora